que sento és un buit immens. Per això no podia estar-me més allà. Nora, he vingut a buscar feina, necessito treballar. El que has de fer és descansar, que se't veu molt fatigada. Jo no tinc un pare que em paga les despeses. Dona, no t'ho prenguis així, sisplau. Ha fet aquest cop, dona, gens per parlar. Com? Ara les notícies de que nombraven director general del banc i automàticament es va posar en marxa i aquí la tenim. No, sí, molt bé, però... Necessito feina, sí. Oi que l'ajudaràs? Oi que li donaràs una feina al banc? Oi? Sí. Coneix els treballs d'oficina? Sí. Perquè no pujés el seu pare al moment de signar. He començat el meu fatal dos dies. Està molt negatiu avui, doctor. I jo que tenia tanta necessitat de veure'l de bon humor. De bon humor? Amb la mort de dues cantonades? Estàs guapíssima, Nora. Guapíssima. Aquesta. Aquesta ha estat també l'opinió de tots els que hi havia a la festa. Però és insaciable. Sàpiga que he hagut d'utilitzar la força per treure-la del banc. Oi, Gilme, te'n penediràs de no haver-te deixat una mica més. Escolta, mai el teu. Ha ballat el seu ball amb un èxit aclaparador. Ben merescut, no us hi dic. Potser un pèl massa provocatiu pel meu gust. En definitiva, el principal que ha tingut molt d'èxit. Cada vegada que tu i jo, marit i moment, tractem temes seriosos... Mira, Nora, què vols dir? Doncs que en tot aquest temps que fa que ens coneixem, Elmer, és la primera vegada que parlem amb seriositat. Però si tu mai has pogut saber res dels temes seriosos. D'això es tracta. Tu mai has fet l'esforç per esbrinar qui sóc jo, com sóc. Però jo t'estimo més que res en aquest món. Tu no m'estimes, Elmer. Jo només he sigut la part divertida de la teva...